Falles, a celebrar la Mar Llatina, la llum daurada i l'herència dels nostres Borges immortals. Falleres i fallers, el compte enrere ha començat. Ara sols podem anar cap endavant, cap a Sant Josep, el nostre patró que ens espera, com cada any, amb els braços oberts. I tranquils, que ja ha plogut prou enguany, que no mos plourà Falles, segur. I enviem